La meva relació amb l'astronomia va començar de ben petit. Crec que com molts astrònoms, doncs, la primera visita que fas al camp, doncs, veure el cel o el firmament, doncs, em va cridar molt l'atenció, em va agradar molt. La meva motivació principal és saber que allò que estic observant en un moment donat en un telescopi doncs, ha passat fa molts milions d'anys, és una cosa que a mi principalment, bé, particularment m'impressiona bastant, i també el fet de que bé, vull dir, puguis en algun moment donat de la teva observació doncs puguis per exemple descobrir alguna cosa, és una cosa que també m'agradaria molt que alguna vegada passés, no? Habitualment treballo a la Facultat de Física, al Departament d'Astronomia i Meteorologia. Allí porto a terme la meva tesi doctoral que versa sobre tractament d'imatges digitals, astronòmiques i astrometria digital. L'Observatori Fabra té tres seccions. La secció sísmica se n'encarrega d'enregistrar el règim sísmic local de l'àrea catalana. La secció meteorològica, al seu torn, s'encarrega d'enregistrar les dades meteorològiques, és a dir, pluja, pressió, temperatura. Pel que fa a la tercera secció, que és la més antiga des del 2004, és la secció astronòmica, que s'encarrega de determinar d'una manera precisa les posicions d'asteroides i cometes, que també s'anomenen normalment petits planetes. L'astrometria de petits planetes que desenvolupem aquí a l'Observatori Fabra i a d'altres observatoris del món permet refinar el que és el sistema de referència a partir del qual es defineixen les posicions de totes les estrelles del firmament. A l'Observatori som 12 persones que desenvolupem tasques de tant de recerca com de divulgació. En el que és la divulgació tenim un programa de visites que abarca el públic en general, estudiants d'ESO i estudiants de la Universitat de Física. En conjunt són uns 5.000 visitants anuals i pel que fa a mi vaig durant un temps coordinant les visites d'ESO i actualment estic rebent les visites de públic en general els diumenges i festius. Estic casat i entre els meus hobbies hi ha la música. M'agradaria algun dia tocar la guitarra. També m'agrada molt l'excursionisme i bé, també quan puc faig viatges que estiguin relacionats a vegades amb l'astronomia. L'últim viatge que vaig realitzar vam visitar el conjunt megalític de Stonehenge a les Illes Britàniques, que em va impressionar molt aprofitant una mica també la seva connexió que té astronòmica, no? Entre els meus referents humans hi figura el Mahatma Gandhi. Crec que és una persona que davant d'un conflicte que hi havia amb la seva gent va saber conduir mitjançant la paraula una solució, i crec que és un model a seguir sobretot en els temps que corren, que sembla que els dirigents mundials que tenim opten per opcions més bèl·liques. Veig el futur de l'astronomia espanyola en termes generals bé. Tot i que els recursos destinats són escassos, la formació i el nivell del personal investigador és força bo en termes internacionals. Pel que fa al futur de l'Observatori, aprofitant que aquest any comencem l'any del centenari de la inauguració, hem endegat un nou projecte per establir un nou telescopi automàtic al Pirineu català. Estem molt il·lusionats amb aquest projecte i esperem que tiri endavant.